Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. El regidor de Cultura de Martorell, Sergi Corral, ha fet valoració de la Festa del Roser, que s'ha celebrat del 29 de setembre al 8 d'octubre. És que quan es fa una programació de tants dies i amb tants fronts oberts, doncs desitges que tot vagi fantàstic i la veritat és que estem contents perquè la rebuda per part de la gent ha estat molt bona, l'assistència als públics també hem omplert a tot arreu i per tant que la gent hagi gaudit amb tot allò que programem. Dins de la mateixa festa s'han realitzat diferents racons. Un dels més esperats ha sigut el del Bimart, un esdeveniment que omple els voltants de la plaça de l'Església amb vi, cava i gastronomia. Un racó que va quedar aturat el 2020 per causa de la pandèmia. El 2021 es va traslladar al pàrquing del vapor per mantenir el control i distància de seguretat entre el públic assistent i el 2022 es va dur a terme a la nau 2 de Can Oliveres per risc de pluja. Per aquesta raó, la tornada enguany al seu lloc d'origen ha estat molt esperada. Crec que hem demostrat que no és pas un punt feble, sinó que també és un punt fort on ens hem pogut trobar tots. Era un lloc d'encontre, de trobada, d'anar-te girant a la volta i destacaria això, el tornar al lloc on va néixer. El pregoner ha sigut el David Carabent del grup Mishima. Corral ha destacat que per primera vegada el pregó ha anat acompanyat de música en directe. Tampoc recordo que algú ens cantés a guitarra i, bueno, no vull dir a capella, però bueno, acompanyat de la seva guitarra. Des del balcó i allà es va crear un moment de silenci, que ja és estrany que la plaça estigui callada en el moment del pregó, i jo crec que en aquell instant va haver-hi un moment de silenci i tothom ho va agrair-ho també. El Departament de Cultura continua treballant. Una vegada passat el Roser, ara ja toca posar la mirada en el Nadal. Unes festes que començaran al voltant de l'inici de desembre i que vindran carregades d'activitats culturals.